I en tot cas el que sí que tenim segur és un pressupost avui en dia que permet que de cara a l'any que ve les tarifes puguin augmentar un 4% en el sector social i que, tal com està recollit en el pressupost, la major part d'aquest increment tarifari es destini a les millores retributives als professionals de l'àmbit social. Ha sortit una idea tant en aquest torn com en l'anterior, que és aquesta necessitat de dignificar el treball de cures, de dignificar el treball que fan les persones a l'àmbit social. També se m'ha interpel·lat perquè jo he dit que les residències, vam trobar residències en situacions lamentables. Mirin, jo crec, i ho he dit en la meva intervenció, que he dit que segurament ens havíem de qüestionar quin model de residències tenim. Durant aquella crisi jo també els diré que vaig veure el millor i el pitjor de l'ésser humà. Però també hi ha una certa part del país en l'àmbit residencial que socialitza els problemes mentre nacionalitza o privatitza els guanys. I això sí que a mi no em sembla de rebut. I és aquestes patronals a qui les hem d'interpel·lar. Aquelles patronals amb què venien, tot era culpa del Departament de Salut, però prèviament abans no entreu a casa meva, perquè això és casa meva, que sóc una empresa, doneu-me els diners, cobro i foto el camp. I els hi hem agraït des de tots els sectors, des de tots els partits polítics, en tots els moments, però en què s'ha traduït aquest agraïment? En què s'ha traduït aquest reconeixement? Perquè no ho veiem, no hi ha res que hagi canviat de forma material, ni millores de les condicions laborals substancials, ni millores retributives substancials, ni canvis fins i tot de convenis que siguin realment milloradors de la situació. Si hem d'apostar per unes residències que realment s'allunyin d'aquest model de sociosanitari low cost que li surt més econòmic a l'administració pública. Un dels aspectes claus és recursos humans, des de tots els aspectes, dignificació de condicions, millora de formació, millora de competències professionals. Per què els salaris del sector concertat sanitari estan indexats als salaris del sector públic? Els salaris del sector concertat educatiu estan indexats a l'evolució dels salaris del sector públic i els del sector social no? Sector essencial, servei essencial o no? Només ho serem quan hi hagi una pandèmia o la lliçó presa principal és som servei essencial? Si som servei essencial, l'impacte de la inflació ha d'estar descomptada en els pressupostos de la Generalitat. La situació a les residències no ha millorat, fins i tot ha empitjorat. I em referiré només en el conveni del GERCAT, del que s'ha parlat, que es ven com una supermillora i la veritat és que s'ha quedat molt curtet. Les treballadores teníem esperances posades i pensàvem que es faria un conveni una mica semblant al del Siscat, però és que està superlluny. Estem parlant d'una jornada de 1.800 hores per un sou de 1.000 i pocs euros. La lògica de tractar les persones com a mercaderies que imperen aquestes residències gestionades per fundacions o directament per grups d'inversió és el que fa que hi hagi una precarietat constant de les treballadores. Perquè una cosa que ens ha sorprès molt és que tots vostès parlaven de la necessitat d'enfortir el sector públic, però no parlen de la necessitat d'expulsar l'ànim de lucre de la gestió de les residències de gent gran, que entenem que és el principal problema al que hem de fer front. Evidentment, les ràtios de metges i infermeres a les residències és una ràtio que podem parlar si estem d'acord o no, no és una ràtio com el Departament de Salut, tampoc ha de ser-ho, però hi han d'haver els professionals mínims, justos i necessaris, però han d'estar ben pagats i han d'estar fidelitzats i s'han de mantenir a la residència. La millora de les condicions de treball dels professionals del sector, millora necessària i de justícia. Les males condicions laborals dels professionals del sector. Cal partir de la base que el sector dels serveis socials ha patit de sempre el problema de no ser un sector estructurat com un veritable pilar del sistema de benestar, al costat del sistema de salut o l'educatiu. No ho deixem a l'albir dels fons d'inversió, no ho deixem a l'albir del mercat. I per no repetir-me, abans parlàvem de finançament i he parlat de GERCAT, per millorar les condicions de treball dels treballadors i treballadores. Però aquí està passant una cosa. Què passarà amb la inflació i el 7%?
Acabaria també amb la mancança greu de professionals d'atenció directa, que és un problema estructural, i, diguem-ne, el paisatge és l'elevada rotació, manca de formació, unes condicions laborals molt dures i salaris molt baixos. I aquí, de fet, el mateix conseller de Salut ho va manifestar aquesta setmana, que el fet de que en el sector social la mitjana de salari sigui un 30% inferior als del sistema de salut, evidentment és un tema que ens frena a l'hora de... Demanar que tinguin en compte és que cal construir sistema, cal un nou model i cal invertir. Moltes gràcies. Tercer, cal actualitzar la cartera de serveis. La setmana passada el govern va aprovar la creació d'un grup d'economistes que inicien els treballs d'escandalls de costos per actualitzar la cartera de serveis, que no es toca des de 2010. Humil opinió, crec que en el manual del futur ens hem de repensar moltíssimes coses. Si el nostre sistema de residències aguanta, si el nostre sistema de residències és l'òptim, un sistema de residències que no està o que no és públic al 100%, jo no sé si és sostenible en aquests moments. Si estem fent els canvis legals necessaris. Més reconeixement social a les persones que es dediquen a cuidar a les nostres persones grans, a les persones amb discapacitat i a les persones amb trastorn mental. Jo llenço una mà estesa a totes aquestes persones. Ens estan cuidant i un dia serem nosaltres. Ens estan cuidant. Donem-los el valor que toca, si us plau. Això vol dir potenciar la formació, el prestigi, els sous, les condicions laborals, és clar que sí. És una feina essencial si volem una societat justa i que cuida a les persones.